Porto al Barça 4 anys, aquest que començaré ara és el 5è. Primer de tot us volia dir que és molt diferent el futbol masculí i el futbol femení. Com molt sabreu, els jugadors del Barça masculins el veieu a la tele, teniu uns grans referents, és molt fàcil trobar informació. En canvi, amb el futbol femení, ara s'està començant a donar més per la tele, però igualment costa més de trobar-ho. La informació que busques ja has de ficar més, per si voleu trobar informació o alguna cosa.